Hi ha tres lleis de Newton: la de la inèrcia, la de la dinàmica i la d'acció-reacció. La primera llei de Newton és la llei de la inèrcia, que consisteix en un cos que està en moviment tendeix a seguir en moviment i un cos que està en repòs tendeix a seguir en repòs. Un dels exemples més clars és anar en cotxe, per això és tan important portar el cinturó. La segona llei de Newton és la llei de la dinàmica, que ens diu que si sobre un cos actua una força, aquest cos adquirirà una acceleració que serà directament proporcional a la força aplicada. Si la força s'aplica en la mateixa direcció i sentit, aquest cos agafa una acceleració. Si la força es fa en la mateixa direcció però en sentit contrari, l'objecte frena o desaccelera. Si s'aplica una força en direcció diferent, l'objecte o el cos canvia de direcció. La tercera llei de Newton és la llei d'acció i reacció. Aquesta llei ens diu que quan s'aplica una força sobre un cos, aquest cos et torna la mateixa força però en sentit contrari. El perquè d'aquestes forces no s'anulen és perquè cada força s'aplica sobre un cos diferent. En aquest cas, la bola ha tornat rebotada perquè li ha tornat la força en Joel. Però en Joel no s'ha vist afectat perquè la seva massa és molt diferent a la de la bola i per tant quasi que no s'aprecia la força que li fa. Això es pot veure quan els nedadors apliquen una força enrere però es mouen cap endavant.